per fer vins de qualitat. Així tenim la casa, que anem a restaurar-la, per fer una sala de cates, i a la part de detrás anem a fer la bodega, que farem una bodega a baix terra, farem un rebaix, i anem a ficar dipòsits d'elaboració i botes de criança per tal de fer vins de qualitat. Tenim unes vinyes de poca producció i el que anem a fer són vins de criança, en roure francès, vins de qualitat, bàsicament. Per tant, com us dic, així farem una sala de cates i detrás farem una bodega per poder elaborar i criar els vins. Bon dia, Hola, bon dia. Un plaer que ens recibisques així. Hem fet una petita entrevista i a veure què ens pots contar. Molt bé, molt bé. Bueno, volíem saber per què vas decidir ficar-li així al celler el nom del barranc dels Cirers. Sí, bàsicament és perquè el barranc dels Cirers és el lloc on està ubicat la vinya, és la ubicació on vam plantar la vinya, i com el vi forma part de la terra, doncs li vam ficar aquest nom. I el celler és un tipus d'empresa familiar o poques persones? Sí, se podria dir familiar. El meu pare va ser bodeguer tota la vida laboral del meu pare va ser bodeguer, i jo vaig haver un moment que ho vaig deixar per altres activitats, però l'any 2002 vam comprar la finca, concretament esta del barranc dels Cirers, i vam plantar la vinya i ara estem treballant. Per la pregunta, és una explotació familiar, sí. I la cara visible de l'empresa, qui és? El canvi visible sóc jo. Jo vaig començar, jo estic treballant i sóc jo el responsable, sóc jo. I per què has triat aquesta zona? Bé, la zona està a 400 metres del nivell del mar, està assolejada, és una zona des del punt de vista vegetatiu higiènica, que no té humitats, ràpidament s'escorre l'aigua quan plou, és una zona sana per a ficar el vegetal de la vinya. I què és el que te va convencer a dedicar-te a aquest món? Bé, jo vaig néixer a Valldalba, al costat de Benlloc, i d'alguna manera és algo que he viscut la terra i és algo que ho portes com en l'ADN, no? I bàsicament és això, ho fas a gust, ho entens i ho vius. Va ser molt difícil al començament o vas rebre algunes ajudes? Bé, sí, el món de la vinya i del vi és complicat, però sí és veritat que vam rebre alguna ajuda per a plantar la vinya, els plans de reestructuració, sí, alguna ajuda vam rebre, però vaja, que és difícil i encara estem, diguem, és com una cursa llarga i encara estem a meitat, per dir d'una manera, és com una mitja marató i en això estem. Vostè forma part de la IGP? Sí, jo des dels primers vins que vam fer em vaig ficar a la IGP perquè entenc que és una manera de qualificar els vins i sí, formar part de la IGP. Sí. I formar part de la IGP li aporta a vostè directament alguns beneficis? Bé, els beneficis jo crec que es veuran en el futur, en un futur immediat, precisament per això, per tindre una qualificació del vi, és un poc el que havia dit abans. Què milloraria vostè particularment de la ruta del vi? Bé, jo formo part de la ruta del vi, però encara no estic molt... Encara no he fet moltes incursions a la meva bodega. Concretament no li puc contestar massa bé. Suposo que ho estan fent bé, vaja. No li puc contestar massa en claretat. No us preocupeu. Creu que la Generalitat, la Diputació i l'Ajuntament inverteixen esforços en potenciar aquest sector?
o creu que podrien fer algunes millores? Bueno, jo veig que sí que fan coses, veig que sí que fan coses. Els àmbits que vostè m'ha dit, veig que sí que van fent coses. Anime a que ne facin més, els que calguen. I el sector de la vinya i del vi sigui un sector productiu econòmicament per a la zona. Ja des del punt de vista de fer vins i bons vins i també visitar les bodegues, la gent, turistes o la gent de la zona, jubilats i tal, sí. Quin és el públic que vostè rep normalment? Sí, bàsicament ara rep més professionals que altra cosa. Però en el futur volem fer cates i cates maridalls a la bodega i això entenc que vindran gent de tota mena. Més professionals, menys professionals, més entesos, més d'anar de festa, el que sigui. Fan exportacions també? Dediquen a fer exportacions? Sí, encara tenim poques coses concretes, però sí, estem donant mostres i anàlisis i analítiques a Alemanya, a Bèlgica, a Brussel·les concretament. Sí, estem fent coses, esperem treure fruit. Les famílies amb xiquets i els jubilats també formen part del seu públic potencial? Sí, entenc que sí, que té que ser així. Els jubilats perquè coneguen el món i els jovens i els crios perquè també que s'inicien i que se'l passen bé. No els crios, no en el vi, naturalment, però en la natura i en l'espai on poden disfrutar. I tenen visites d'estrangers? Sí, com li deia abans, no encara hem potenciat massa el tema de les visites. És que no feu enoturisme, no? O si fas enoturisme. És que aquestes preguntes estan orientades sobre l'enoturisme. La màquina està grave, però bueno, no passa res, se talla grave, sí. No, és que és el que dic. Jo tinc la vinya allà que han vist i la bodega la tinc així. A mi m'és un poc complicat tot això. Jo així per fer una cosa ben feta, doncs allà hi ha unes talaranyes, hi ha unes coses que no tenen que estar. I així jo no vaig a fer una obra i gastar més quartos perquè això no es veu. Entonces la cosa és fer la bodega allí i entonces ja donar-li el camí correcte. Claro, encara no fas enoturisme, faràs enoturisme quan tinguis la bodega allí. Claro, és que sí. Però bueno, jo vaig un poc torejant el que em diu i... Ha notat que s'han incrementat les vendes durant els últims anys? Jo crec que els vins de Castelló cada dia se coneixen més i cada dia fem millors vins. Jo crec que té que ser en un futur a mig plaç, es té que notar, sí. Jo diria que sí. Quines són les fires que més els ajuden a conèixer els vins? Bueno, les fires n'hi ha de tot tipus. N'hi ha fires locals com la de Belllloc, fires com la de Castelló o la Madalena o altres fires per la zona. I després a nivell professional poden estar fires de la que se fa a Ciutat Real com Fenavin o altres d'aquest estil que ajuden a projectar-se de cara a altres llocs. Finalment, us podria explicar el procés de producció fins a arribar a aconseguir el vi? Sí, tenim varietats, garnatxa, que se podria entendre una bona varietat de la zona, varietats millorants com el Cabernet Sauvignon i el Merlot, i tenim plantes, han fet plantacions de poca producció, en clons de baixa producció, per no fer molts quilos per hectàrea, per tant anem buscant la qualitat més que la quantitat. Després el procés lògic de portar-ho a la bodega, fer l'elaboració alcohòlica, després reposar el vi, ficar-lo en barriques, criar-lo, perquè estem parlant de vins de criança, i després l'embotellat normal, és un poc el procés. Tindre bon raïm de qualitat i després fer un procés de bona fermentació i després bona criança. En barriques de roure francès, això és un poc tot el compendi, és això, és la idea.
Pues moltes gràcies, Miguel, un plaer Molt bé. i que passeu bon dia. Molt bé, moltes gràcies. Ha hagut una pregunta? Jo sí. I quins han sigut els principals obstacles que t'has trobat per a ser vinater? Per a ser vinater, els principals obstacles que m'he trobat. Això també va ahí. Bueno, si no es fuera pro, luego el audio. Nosotros lo tenemos, luego si lo utilizamos o no. Vale. Pero me parece que... Vale, sobre que no me falti. Per on tirarem? Els principals obstacles. Clar, jo que sé, però a lo millor... És un poquet de... Com ho explicaria? És el fer-se una idea i tirar per avant. I si caus 7 vegades, te n'alces 8. Però per què caus? Caus perquè econòmicament és que tens molta inversió, Llavors, és un negoci que necessita capital. que necessita molt d'immobilitzar.